tots aquí a la doble presentació de Pasolini, el llibre Poeta de les cendres, el de Kenneth Patchen, Panorames de poemes. El primer llibre, diguem-ne, de la col·lecció Bèsties en format llibre de butxaca. Això és un pas endavant per Edicions Poncianes. Avui, Pasolini, amb El poeta de les cendres, fa 40 anys de la seva mort. Així que és un llibre que té vigència, ens mostra un Pasolini amb coratge, amb passió, sensual. És un llibre de vivències, però també és un llibre que explica una evolució col·lectiva. Pot fer-se un recorregut per la Itàlia d'aquell moment. És un llibre que marca molt el seu context. Té aquesta ambivalència, no? Del jo personal al jo col·lectiu. És un llibre que t'explica la seva vida, t'explica tots els problemes amb el seu pare, feixista, amb el seu germà, comunista, com ell, partisà, aquí ho diu, un partisà mort per altres partisans, o sigui, comunista mort per comunistes a les muntanyes, que va ser una mort també una mica cèlebre. Llavors s'explica la seva evolució, tot el tema dels literats. Però no tan sols ha caigut l'estima per aquesta poesia, que és de la història petita del meu temps, en el qual em trobo encastat, sense poder-hi treure ni una sola cara, fins la més estranya, ni un sol llibre, fins al més oblidat, sinó per la mateixa poesia. No és aquesta, doncs, qui compta, mai. Almenys es concep com a poesia. La llengua de l'acció, de la vida que es representa, és tan infinitament fascinant. És la que es reconstitueix, apenas tancat, en un llibre de versos. És abans i després. Entremig hi ha un vehicle expressiu que l'evoca. Això és tot. Obra de bruixots. La segona novetat que presentem avui és els panorames de poemes del Kenneth Patchen, que ha traduït l'Enric Casasses. Hem inclòs unes quantes il·lustracions, com aquesta que trobeu a la portada. Era una manera, ja que Patchen no està traduït al català i al castellà hi ha un parell d'edicions antigues que també són introbables, ens va semblar que era una manera d'apropar tot el Patchen als lectors. De Patchen se'n podria dir sobretot que la impressió és que és un poeta, realment va ser molt lliure, el vinculen a això, no? Amb tots els beatniks i tal, ell és una mica més gran que els beatniks. És això, ja quan els beatniks el van agafar una mica com a pare espiritual amb el Kenneth Rexroth. I llavors hi ha un llibre peculiar que és Poemscapes, que ho hem traduït panorames de poemes, ja que avui presentem a Pasolini amb el poeta de les cendres i amb Patchen, doncs panorames de poemes. El 31 es diu Somewhere is fleeting. My life. Out of the silence, the first flakes of snow begin to fall.